Masku, next Thursday we'll have been in the government for 100 days and we haven't done anything worthwhile yet. Well, the anti-crisis summit was a great success, wasn't it? Yeah, sure. But I want a real solution and I want it now. And if you're not capable of doing it, maybe someone else should be consider. Right, Harvey? Talleu, talleu. Però què vol dir això? A veure, quina paraula no has entès? Harvey, ja et vaig dir que TV3 necessitava un canal en anglès. With Illusion. La Riera es dirà The River. I els matins els presentarà Matthew Tree. Però de moment ho han de fer el Polònia. No, no, no. Polònia seguirà en el guió, que està en català. Per tant, tornem-hi i des del començament. Va. From the beginning. Vinga, posa la careta. The caret. Masku, aquest dijous farà 100 dies que som al govern i encara no hem fet res de profit. Bé, la cimera anticrisi va ser un èxit rotund, no? Sí, i tant. Però necessito una solució real i la vull ara. I si no ets capaç de trobar-la, potser algú altre hauria de ser conseller. Oi, Harvey? Mira. Sí, Harvey! Ho hem aconseguit! Hem trobat la fórmula! Sí! Anem a buscar el preci! Com dius? No. No ho celebrarem anant de... Campamentos. No, i treu-te aquesta idea del cap. Preci! Però, Masku, què són tantes presses? Que no saps que no podem anar més de 110? President, hem trobat la fórmula! La fórmula per multiplicar els diners! Vinga, Harvey. No, són 10 cèntims. Tranquil, president. Tindrem diners per un tub. Deixa't de metàfores i ensenya'm la pasta. No, no és cap metàfora. Vinga. Vinga. Som rics! Som rics! Som rics, Masku! Som rics! Som rics! Zapatero, saps allò que et vàrem demanar per infraestructures? Doncs t'ho pots fotre pel c***. I si encara t'hi queda lloc, t'hi fots tot el concert econòmic, també. Amb il·lusió. Ja, ja. Amic, el futur gloriós de Catalunya està en aquesta pissarra. Home, jo no diria tant, però fa bastanta risa, no? Mira, l'he fet jo. Què? No fa gràcia? Mira. Corón 6 y un 4, el Durán tiene su retrato. La fórmula. La fórmula. Harvey. Ah! Però què passa? Que us heu fet d'Oriol? Doncs res, haurem de seguir retallant. Què us sembla, cultura? Ho veurem en el proper gag. Amb il·lusió. La companyia estable del Teatre Nacional de Catalunya presenta Terra Baixa. Tothom aquí! Veniu! Tothom aquí! Pareu. Molt bé, tu. Què anava a dir, però? Massa gent. És que estem de retallada, saps? Llavors, en dos de figuració ja fem. Tu i tu fora. Fora. I a més, tot això d'aquí, tot això fora. Fora. En teniu una idea. El teatre modern és minimalista. Nena, tira. Tot això fora. Fora, us he dit fora. Fora, té en porta't això. Vinga, continuem. Va. Tothom aquí! Veniu! Vine tu!
Pareu. No, tu molt bé, eh? Però escolta'm, on s'has vist un actor vestit així? Bueno, és que sóc l'únic actor que queda, he de fer el paper de noia. No. Em refereixo a on s'has vist gastar tants diners en un vestuari. Ai. Marta, t'estimo. Ui, l'amo. Vital! El lladre! No! Et mataré! Et mataré! Deixeu-me! Deixeu-me! Pareu. No, tranquil, molt bé, tu. Però això no funciona. Esclar que no funciona. Falten els altres personatges? No, és que trobo que la noia no hi pinta res, aquí. Vinga, va. Molt bé, eh? La Conselleria de Cultura presenta Terra Baixa. He mort el llop. He mort el hàmster. M'ha quedat de collons.